Tens una incidència o petició tècnica? Et presentem Connecta Corner, un nou espai ubicat a les oficines de l'antiga fàbrica Estrella d'Am, al qual podràs acudir per a resoldre les teves incidències i peticions tècniques que afectin la teva tauleta, portàtil, perifèrics com els auriculars o el ratolí, entre altres. Com funciona aquest nou espai? Una vegada arribis a Connecta Corner, demana torn a través de la pantalla tàctil habilitada a l'espai i especifica a l'equip de Connecta Corner el tipus d'incidència o petició que desitgi resoldre. Si no hi ha persones esperant, pots quedar-te a la sala d'espera. Si hi ha més persones al mateix espai, torna al teu lloc de treball i l'equip tècnic de Connecta Corner t'avisarà per e-mail quan s'acosti el teu torn. Quan sigui el teu torn, accedeix al taulell on una persona de l'equip tècnic t'atendrà. Connecta Corner disposa també d'una àrea d'autogestió, on podràs configurar els teus dispositius amb ajuda de manuals i guies i amb l'assessorament del personal tècnic. En sortir de Connecta Corner, recorda deixar la teva opinió sobre el servei rebut. Quan el teu tiquet es tanqui, rebràs per e-mail una enquesta de satisfacció. La teva resposta ens ajudarà a millorar. I a més, recorda que podràs realitzar el seguiment i consultar l'historial de tots els teus tiquets a través del portal Connecta. Així de fàcil.